gambetes! Podríem fer unes gambetes! Jo li vinc, jo li vinc. Feu unes gambetes i bones! Ja serà el set cap ja! Tenim la rosquella del davant. Estem a la platja de Sant Pol. Queden 10 minuts perquè ens donin la connexió en directe des de Sant Joan d'Espí. Nosaltres som Teràpia de Xoc, un programa que s'emet en el canal d'Euclides TV. Bé, aquí podem veure tot el muntatge del programa divendres i justament falten 10 minuts perquè comenci la connexió en directe. Així que estem molt impacients per veure com funciona tot això. Ens han explicat una miqueta com anirà aquest programa. Esperem que vagi bé amb nosaltres per aquí darrere. Nosaltres intentarem treure les millors imatges perquè les pugueu veure a Maresme Digital Televisió. I bé, com podeu veure, els focus, la càmera, hi ha un test aquí al terra amb quatre pedres i un bàrgui molt maco, una reixa per pescar, vull dir que impressionant aquest muntatge per la tele. Es veu molt maco, i ara estic veient una pantalla i es veu força maco, així que esperem que des de les vostres cases aquest programa divendres l'hàgiu vist de molt gust. Així, comencem? Bueno, que comencin ells, nosaltres no tenim poca cosa a fer, eh? Thank you.
Gravació del divendres, el directe del divendres, i ara doncs anem amb una part tècnica, la part important, diguem-ne, d'aquest programa, perquè sense vostè no es podria fer. Bona tarda, com està primerament? Molt bé, molt bé, molt bé. Han acabat, hora de recollir. Molta feina o què? Quan, ara, per recollir? Pues sí, bastanta, hi ha bastanta cosa que recollir. Fem bastant escampall, la veritat és que sí. Com és viure cada setmana en, una, en un lloc diferent? Home, no vivim, eh? Estaria bé viure... Passar tota una tarda! Sí, una setmana cada lloc estaria bé. Bueno, està bé, vas coneixent Catalunya i anem coneixent llocs i a més la gent et rep molt bé, està bé, la veritat és que és divertit i curiós i bé, i toca l'aire. Ara que deies l'aire, els factors mediambientals, també com és treballar amb pluja, amb sol... Pues ja se sap, a l'hivern solet i crema pel sol, i a l'hivern pues xubasquero, tot el dia portem el xubasquero i les botes per si plou, perquè no se sap mai, clar. Home, ens informem, abans de sortir de casa sempre mirem, allà si plourà o nevarà o el que sigui, però sempre pillàs, sí, sí, està bé. És dur, per tant, no sé... Si... Tu no, hi ha coses... Home, clar, perquè després cobres a final de mes, si no... A més, tenim xubasqueros i botes i bufandes per si fa fred i crema solar per si fa calor, o sigui, molt dur no és. Però, per tant, treballes molt a gust a la teva feina. Sí, treballes molt a gust i amb l'equip ens ho passem molt bé i hi ha molt bon rotllo, la veritat és que està bé, sí. Acabant, però, a molta gent li agradaria ser càmera. Què ha fet vostè per arribar aquí? Jo vaig començar fa tants anys que no hi havia càmeres, llavors. Llavors, la gent quan m'ho pregunta, que diu, vas estudiar i tal, no, fa 28 anys no el vídeo ni es coneixia a nivell domèstic, o sigui que poca cosa hi havia. Hi havia televisió espanyola i prou, i llavors o venies d'allà, que en principi no era aquesta l'intenció, ens van agafar tots amb nous i ens van formar. Ara hi ha moltes escoles d'imatge i so i això, i ara, bueno, està bé, jo ho recomano. I per acabar ja ara sí, alguna anècdota del programa, algú que li hagi passat a vostè i que hagi estat una miqueta... Mira, ara que parlaves d'això de les inclemències, quan vam anar l'any passat a Tortosa va ser la setmana que Barcelona va nevar i es va col·lapsar tot Barcelona i totes les rodalies, i a Tortosa, que no és on estàvem, no, ni va ploure, o sigui, feia un sol i nosaltres estàvem parlant amb la família que estaven allà col·lapsats, que no es podien recollir els nens al col·le i tal, i allà estàvem amb un sol que es patagava allà al costat de l'Oriu, o sigui que, bueno... I moltes, n'han passat moltes. Molt bé, doncs, moltes gràcies. De res, a vosaltres. Vale. Estic amb el regidor del programa Divendres, de TV3, i et volia fer unes quantes preguntes. Quina és la teva funció en el programa? Bé, jo sóc regidor del Divendres i d'altres programes, i la meva funció és una mica organitzativa, a part de ser nex d'unió entre el realitzador, que està amagat amb una mòbil, i el programa en si, el plató. I aquesta és la meva funció. I quina ha sigut la teva carrera per poder arribar a treballar a TV3? Bueno, vaig començar d'auxiliar i després vaig passar a ser regidor. No és que sigui una carrera, però bueno, sí. Vaig estar d'auxiliar en un principi i després de regidor. Molt bé, moltes gràcies. Fins aquí l'entrevista. Vale. Estem amb l'Espartac, un dels presentadors del programa de divendres, i ja vam tenir el gust d'entrevistar-lo fa un temps a Blanes, quan... Portàveu poc temps amb el programa. Ara que ja ha passat un temps, què ens podries dir de l'experiència d'anar a diferents pobles de Catalunya? Home, us podria dir que el programa està anant molt bé d'audiència, que això és bàsic i fonamental en un programa de televisió, que hi hagi acceptació per part de la gent, i personalment et podria dir que és el programa de la meva vida. Una, perquè et pots passejar pel país, pots parlar de coses que passen a Catalunya, i sobretot amb una rebuda excel·lent per part de tothom, no? Estem fent un programa en directe al mig del carrer, directes que duren 25 minuts, en què poden passar moltes coses, i en canvi doncs, la gent molt respectuosa ve, està en silenci durant aquella connexió, i hem aconseguit parlar de coses que jo crec que ningú es podia haver imaginat al principi.
tenim un país molt ric i anem amb una població, ara estem a Sant Pol de Mar, podem anar d'aquí a dos dies a un poble que estigui a 2 quilòmetres, hi ha moltíssimes històries diferents a les de Sant Pol per explicar, per tant, és molt bo. Per tant, a tu personalment t'agrada més estar de poble en poble o t'agrada... Perquè, clar, sorgeixen molts imprevistos, no? El temps, per exemple, com us ho feu quan fa mal temps i heu de gravar o si us deixeu coses? Juguem amb això, quan fa mal temps, quan neva, quan plou, quan fa fred, estem al carrer. Però també la majoria de moments de l'any el que tenim la sort és de, per exemple, estar amb aquest paisatge que tenim ara, no? A tocar de mar, quan s'acosta la primavera. És a dir, el que et passa és que ets molt més conscient de les estacions de l'any. Tu imagina't treballant en una oficina tancat allà dins, que no veus si plou o si neva o si fa fred o surt el sol, no? Doncs nosaltres estem treballant com si treballés un pagès. Moltes vegades em diuen, home, estàs moreneta, eh? Dic, sí, és que sóc com un paleta, eh? Estic tot el dia al carrer. Ara, si t'ensenyo això d'aquí, ara no, perquè encara hi ha una miqueta de moreno d'estiu, eh? Però a l'hivern estic blanc, com si fos paleta. És un luxe treballar a l'exterior. Home, no et negaré que quan estem a menys 4 sota 0, doncs costa molt parlar, no? Però passa poc. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.